presentar-vos el primer ponent, que és el Francesc Vidal, de l'Institut Català d'Energia, que ella ens parlarà de polítiques de foment d'energies renovables a Catalunya i tot mateix, tot teu. Sí, molt bon dia a tothom. Primer de tot agrair a la gent de Granollers Mercat que ens hagi convidat a participar i també agrair al clúster i la col·laboració conjunta en l'organització d'aquestes jornades. Jo, com comentava el Marc, vinc de l'Institut Català d'Energia, que per qui no el conegueu és l'organisme de la Generalitat de Catalunya encarregat de la definició i de la implementació de les polítiques energètiques focalitzades en la promoció de les energies renovables i l'eficiència energètica. Jo la xerrada d'aquest matí, bàsicament, primer us volia fer una mica una radiografia de com és l'energia en el sector industrial, perquè ens puguem situar, i després quins són els principals plans i programes que està impulsant la Generalitat per fomentar l'eficiència energètica i les renovables al sector industrial, i també llavors específicament quins serveis des de l'ICAEN intentem oferir al sector industrial. Llavors, molts de vosaltres sabeu, el sector industrial és el segon consumidor d'energia final a Catalunya després del transport. Per tant, és un sector, evidentment, que té un consum important, i més tenint en compte la tradició industrial de Catalunya, tot i que els darrers anys, evidentment, amb la crisi econòmica d'aquest sector ha patit una davallada i, per tant, el consum associat a aquest sector també ha disminuït. I si ho considerem en termes d'energia primària, que aquí inclouríem també tot el que és el sector de generació d'energia elèctrica, suposa el 55% del consum d'energia primària a Catalunya. Per tant, evidentment, és un sector que s'ha de tenir en compte en qualsevol política energètica orientada en l'eficiència i en les energies renovables. Si veiem quin és el perfil consumidor del sector, veiem que principalment consumeix combustibles, principalment derivats del petroli, combustibles fòssils, però veiem que cada cop hi ha un increment de l'electrificació en el sector industrial. Veiem que en aquesta variació del 2003 al 2011 hi ha un increment de l'energia elèctrica, i és una tendència que les perspectives energètiques també aposten per l'electrificació, ja no del sector industrial, sinó de tots els sectors consumidors, perquè és un sector en el qual la penetració de renovables és més fàcil. I si veiem l'evolució de quins tipus de combustibles, veiem que principalment el gas natural és el principal combustible utilitzat en el sector industrial, i veiem com també en aquests últims anys, evidentment, el sector industrial ha fet un esforç per reduir el seu impacte en emissions de CO2, perquè, com sabeu, el gas natural és un combustible que en aquest sentit, en comparació amb els productes petrolífers, té molt impacte. Veiem una major participació del gas natural, i tot i que la participació dels renovables en el sector industrial segueix sent petita, suposant aproximadament un 4-5% del consum d'energia final a la indústria. Per tant, encara hi ha molt camp per recórrer, després ja veurem diferents, al llarg de la jornada, que és una mica l'objectiu d'avui, diferents possibilitats d'utilització d'energies renovables a les indústries. I si fem la fotografia més petita i fem un zoom específicament a renovables, quines són les renovables que consumeix el sector industrial, bàsicament estem parlant de biomassa, residus renovables i biogàs. Són els biomassa i residus, perquè moltes vegades també són residus que té la pròpia indústria, que genera, i que per tant vindria a ser una espècie de forma d'autoconsum tèrmic, de recursos propis que utilitzen la seva indústria. Però principalment són les principals fonts d'energia, tot i que aquí no es pot veure en el gràfic, solar tèrmic o solar fotovoltaica, que hi ha petites instal·lacions, però en el còmput global del consum no és significatiu. I si ens fixem una mica en l'impacte dels preus de l'energia en la indústria, aquí també veiem una gràfica que és una comparativa de quins són els preus de l'electricitat per diferents tipus de consumidors, des del domèstic fins a industrials, a mesura que ens anem cap a la dreta són evidentment indústries amb un major consum.
si veiem el tercer, que és el petit consumidor industrial, que seria l'empresa més extesa, la PIME industrial a Catalunya, doncs veiem que el consum, que s'alinea el cost de l'energia elèctrica, estem parlant de dades del segon semestre del 2015, doncs a Espanya és molt més alt, no?, que la mitja europea i que l'eurozona, no? Això en el petit consum industrial. A mesura que anem que són consums més grans, veiem com aquest preu doncs, és sensiblement inferior, no? Però òbviament el petit consumidor industrial, doncs, des del punt de vista de l'energia, té costos molt menys competitius que la resta d'Europa, no? Motiu també doncs, per pensar en estratègies d'implantació de generació elèctrica amb renovables, etc. I si veiem una mica l'evolució, en aquest cas seria del petit consumidor industrial, doncs, des de l'any 2008 fins al segon semestre del 2015, Espanya va tenir un increment del 97% del cost de l'energia elèctrica, per tant, evidentment la tendència és a l'alça, tot i que hi ha un lleuger descens a partir del semestre del 2015, no? Però la tendència és a l'alça, per tant, tot ens apunta que els preus de l'energia elèctrica doncs, a la llarga seguiran aquesta tendència alcista. I si parlem de gas natural, que seria el principal combustible de la indústria, aquí els preus, doncs, en comparació, els dos de l'esquerra són domèstics, per tant no afecten el sector industrial, doncs els preus del gas són relativament similars a la resta dels preus del gas a l'eurozona. Tenint en compte que el preu del gas, com tots sabeu, ha anat patint aquests darrers anys una davallada, fet que fa que algunes tecnologies renovables com la biomassa, les que s'utilitzen per usos tèrmics, doncs la seva competitivitat sigui més complicada d'introduir-se a la indústria. Però aquesta és l'evolució dels últims anys del gas, això que comentava, que dificulta, tenint en compte que la indústria normalment busca, com vosaltres sabeu, paybacks molt curts i per tant, evidentment, un preu del combustible baix no favoreix, tot i que evidentment tot això apunta que són preus conjunturals, però al final fer una previsió de quin serà el preu d'energia ja ningú s'atreveix perquè us podria dir que pujarà i portem tants anys. Per tant, jo ja no m'aventuro a dir a quin preu l'energia, però evidentment a la llarga tot preveu que això vagi a l'alça. Llavors, tenint en compte que l'energia dins de la indústria, com té un impacte important, considera el 7% si estem parlant de les despeses de transformació o del 8% sobre el valor actual brut industrial. Per tant, el preu de l'energia és un element clau de competitivitat a la indústria. I evidentment depèn d'aquí, hi ha moltes indústries molt diferents i evidentment en algunes l'impacte del preu és molt més alt en la seva competitivitat que en altres, però evidentment l'energia és un element de competitivitat important a la indústria. I finalment, per acabar una mica aquesta fotografia de com és l'energia en el sector industrial, que com us comentava, evidentment, indústries n'hi ha moltes, molt variades i de molts tipus. És curiós veure aquesta dada que el 72% del consum de l'energia d'indústria es focalitza al voltant de 200 empreses, que són grans consumidores d'energia, i en canvi més de 22.000 indústries, bàsicament petites indústries, suposen el 28% del consum d'energia. Això en el fons el que ens indica que les estratègies d'implementació de renovables i d'eficiència energètica en el sector industrial no poden ser unes, sinó que han de dependre en funció de la tipologia de la indústria que sigui. Llavors una mica, us comentava aquesta primera part una mica quina és la fotografia de l'energia en el sector industrial. Llavors quines són una mica les estratègies, els plans, les actuacions que s'estan promovent des del Govern de la Generalitat per fomentar l'ús de renovables i l'eficiència energètica a la indústria. No ens hem d'oblidar que ens movem en un marc europeu amb uns objectius ja sobradament coneguts, de limitació de la temperatura d'escalfament global, amb l'acord de París, objectius del 2050 molt ambiciosos a nivell europeu, de pràcticament descarbonització de l'energia, per tant pràcticament 100% renovables, i objectius del 2030 més ambiciosos que el 2020, de reducció del 40% d'emissions i d'una participació de renovables del 27% en el mix energètic. Per tant, són objectius molt ambiciosos que actualment, evidentment, marquen el camí a seguir i ens obliguen a fer un esforç important en aquest sentit. A nivell català,
potser alguns de vosaltres ho coneixeu, des de l'ICAERI, des dels organismes competents en energia, s'està impulsant i treballant en el que anomena el Pacte Nacional per a la Transició Energètica, no? Que és un acord horitzontal, molt transversal, amb els partits polítics, amb tots els agents socials implicats, associacions empresarials, tots els sectors econòmics. Doncs bàsicament l'objectiu que en el 2050, en línia amb el que fixa la Unió Europea, doncs avancem cap a una economia baixa en carboni. No? I aquest pacte per la transició energètica doncs, té tres grans potes, tres grans eixos. No? Una vessant econòmica, evidentment, l'energia, com abans comentava, està estretament lligada amb la competitivitat econòmica, per tant, tota política energètica el que ha de buscar és garantir el subministrament d'energia, un subministrament d'energia de qualitat i a un preu competitiu. No? En el fons, sempre quan parlem de polítiques de renovables i eficiència energètica, sempre tenim el factor de la competitivitat, no? I potser fa anys ens deien, no, escolta, les renovables són més cares, però hi ha diferents estudis, no? que apunten, no? Per exemple, un estudi de Bloomberg doncs, que ja apunten que al llarg de la dècada del 2020 doncs, en molts països ja serà més econòmic generar energia elèctrica doncs, amb fotovoltaica i amb eòlica, no? Que doncs, amb centrals de gas o de carbó. Per tant, ja alguns agents econòmics ja apunten, no? Que tenint en compte el marc europeu i mundial de reducció d'emissions i de limitació de temperatura, doncs tenint en compte el que s'anomena el cost normalitzat de l'energia, no? El que costa fer la inversió i l'energia que produiràs al llarg de la vida útil, doncs que i de fet, si veiem l'evolució de l'energia fotovoltaica a Xina és espectacular aquest darrer any, per tant ja comença a ser més interessant, no? Plantejar-se inversions en renovables que no en combustibles fòssils. No? Un escenari que segurament anys enrere, doncs, tot i que alguns hi podíem creure, era més difícil de defensar amb els números, però a data d'avui, ja insisteixo, ja no són quatre visionaris que ho plantegen, sinó que hi ha diferents sectors no sospitosos de ser prorenovables entre cometes, doncs ja apunten a aquestes tendències. No? Per tant, evidentment és factor econòmic, evidentment factor ambiental, a ningú se li escapa que el canvi climàtic és una amenaça a nivell mundial, i el sector energètic és el principal responsable de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. No? El 76% de les emissions de gasos d'efecte hivernacle són degudes a l'energia, i si ens fixem només en el que és el diòxid de carboni, doncs el 93% de les emissions són responsables. Per tant, tota política ambiental de mitigació del canvi climàtic bàsicament és política energètica. I finalment no cal oblidar la vessant social de l'energia, no? Doncs que és un accés a l'energia és un dret fonamental i indispensable. No? Per tant, tampoc hem d'oblidar els sectors més vulnerables en la política energètica. I llavors aquest pacte per la transició energètica es centra en sis grans eixos. No? Garantir, com es comentava, el dret fonamental d'accés a l'energia, garantir l'abastament energètic de Catalunya, maximitzar la utilització de fonts d'energia renovable, no? amb un horitzó del 2050 de descarbonitzar el sector energètic de l'economia, assolir el màxim nivell d'eficiència energètica, fomentar la recerca, i ja d'una vessant més purament política i d'estratègia de país, doncs, exercir el màxim de les competències, que el màxim de les competències d'energia les podem exercir des de la Generalitat de Catalunya. I llavors, en aquest marc del Pacte Nacional per la Transició Energètica, doncs, des del govern es plantegen diferents estratègies, plans i programes, no? per fomentar les renovables i l'eficiència energètica. L'any passat es va començar a elaborar, i és un pla elaborat en col·laboració amb el sector industrial, no? El Pla d'Actuació d'Eficiència Energètica a la Indústria, que es basa en tres grans eixos. No? Insisteixo, és un pla col·laboratiu, si no és un pla que elaborem nosaltres, sinó que estem en constant interlocució amb el sector industrial per veure quines són les seves necessitats, per conèixer com funciona, per conèixer quines són les seves tecnologies. No? Per tant, el coneixement és important, la interlocució constant i permanent amb el sector, i finalment és un pla flexible, perquè hem vist els darrers anys, no? Que fas unes previsions d'energia, després entra una crisi i per tant vivim en un entorn doncs, constantment canviable, per tant t'has de fixar uns objectius però amb flexibilitat, i finalment orientat a solucionar problemàtiques reals. No? I altres estratègies doncs, que s'encavalquen o que solapen o que són coherents amb aquest pla d'acció d'eficiència energètica de la indústria, doncs, una seria doncs, l'estratègia per promoure l'aprofitament energètic de la biomassa forestal i agrícola. No? Després crec que hi ha alguna experiència al llarg del dia que ens expliquen la utilització de biomassa en el sector industrial,
Aquesta és una estratègia que va aprovar el govern l'any 2014. Evidentment no se centra exclusivament en el sector industrial, sinó que és una estratègia que abarca tots els sectors consumidors i és una de les línies prioritàries del govern, el foment de la biomassa. Un dels mèrits que a vegades quan ho expliques des de la Generalitat, doncs, no diria que fa un punt de vergonya, com no hauria, no? Que és la coordinació interna dels departaments, no? Perquè a vegades passa doncs, que la biomassa, doncs, els d'agricultura van per una banda, els d'energia anem per una altra, els d'economia. Llavors, una de les fites que va aconseguir aquest pla, tot i que a vegades des de fora els que estan treballant en el sector de la biomassa doncs, en sou coneixedors, doncs, d'alguna forma treballar tots en la mateixa direcció. Per tant, és un pla transversal en el qual hi participen diferents departaments de Generalitat, Presidència, Economia, Territori i Sostenibilitat, Empresa i Ocupació, que és l'organisme competent en energia, i Agricultura. Llavors fixa uns objectius de multiplicar per 2,5 el consum de la biomassa a Catalunya, amb la conseqüent reducció d'emissions que suposa això, de 270.000 tones de CO2 a l'any, i la creació d'ocupació directa, que també suposa aquest increment del consum de biomassa, no? Que s'ha avalat d'uns 1.900 llocs de treballs indirectes. I evidentment, la política de biomassa no és només una política, i per això participen dels departaments, evidentment no té un enfoc exclusivament energètic, sinó inclús diria potser més important, perquè al final, tot i que sigui important des del punt de vista energètic, doncs la participació en el mix energètic no és molt significativa, però òbviament té una vessant cabdal, que és tota la gestió forestal, no? Que suposa l'utilització de biomassa en finalitats energètiques. Llavors, per tant, hi ha també uns objectius clarament des del punt de vista de la gestió dels boscos. Llavors, una mica aquí quins han estat els objectius i les actuacions que s'han portat a terme des de l'administració. L'estratègia es va aprovar l'any 2014 i des d'aleshores s'ha impulsat un portal de biomassa, el portal de biomassa.cat, que bàsicament és un portal que aglutina tota la informació que hi havia dispersa en l'àmbit de la biomassa amb les diferents administracions, les diputacions, els ajuntaments, els diferents departaments de la Generalitat. Biomassa.cat és un punt de referència en quant a informació de biomassa. S'ha tractat també la creació de l'Observatori de la Biomassa, que bàsicament fa un seguiment de les instal·lacions de biomassa a Catalunya i per tant tenim coneixement al detall de les instal·lacions que es fan i això ens permet també fer un seguiment de l'assoliment dels objectius. També s'han portat a terme actuacions de difusió, destacar aquí la Fira de Biomassa que s'havia fet anualment a Vic i ara es farà amb un caràcter bianual, que és un punt de trobada de tot el sector. També l'impuls de la creació del clúster de biomassa, s'ha creat un clúster de biomassa, del qual l'ICAEN és partícip i la Generalitat va ser un dels impulsors, per tant que aglutina també algunes de les principals empreses del sector de la biomassa, també per impulsar aquest sector. I finalment també des de la Generalitat s'estan fent licitacions per incorporar instal·lacions de biomassa als propis edificis de la Generalitat. I fent una mica el balanç dels resultats, veiem aquí els anys 2014-2015, que hi ha hagut un increment constant de les instal·lacions de biomassa, un increment del 30%, en quant a consum de biomassa de més del 30% el 2014 i més del 15% el 2015, tot i que estem veient això, que l'increment del 15 al 14 va ser inferior i la previsió del 16 també, com comentava abans, la conjuntura dels preus de l'energia fa que siguin menys atractives les inversions en biomassa, però tot així estem per sobre dels objectius que ens havíem plantejat a l'hora de definir l'estratègia. Evidentment, tot aquest increment de consum d'energia porta associat una disminució d'emissions de CO2, creació de llocs de treball, que s'ha estimat en 150 llocs de treball durant l'any 2015. També destacar l'evolució del sector del pèl·let a l'alça, amb l'entrada en funcionament de dues noves plantes, actualment n'hi ha 6 a Catalunya, i la producció de pèl·let, el combustible de biomassa, va dir un increment de més del 20%, tot i que part d'aquesta producció, vora el 40%, ha anat a exportació fora de Catalunya. Per tant, això ens demostra que tenim més capacitat de producció que no de consum, per tant, encara hi ha un gran potencial de creixement d'instal·lacions en producte local. Evidentment, un dels interessos de la biomassa és que el producte, la biomassa que consumim, evidentment sigui del nostre entorn geogràfic. Però aquesta és una de les estratègies que impulsa el govern per al foment de la biomassa. Una altra de les tecnologies renovables que jo crec que està cridada a tenir un paper cabdal en la transició energètica, des del punt de vista energètic, jo crec que és la fotovoltaica. Després el
el Dani ens parlarà una mica amb més de detall doncs, quin és el Real Decret, el marc normatiu per l'autoconsum fotovoltaic, però vosaltres coneixeu que les plaques fotovoltaiques han experimentat una davallada espectacular dels preus, fet que fa que sigui una tecnologia doncs, a data d'avui ja competitiva, no? Que hem escrit el que s'anomena la famosa paritat de xarxa, no? Que en certs moments és més econòmic doncs, produir-te la teva pròpia energia elèctrica i consumir-la que no consumir-la de xarxa. No? Evidentment, això, aquesta instal·lació, tot i que hi hagi un estalvi, doncs, a vegades l'estalvi fa que el període de retorn sigui llarg, però evidentment la fotovoltaica, insisteixo, jo que està cridada, no? A tenir un paper cabdal en aquest model de transició energètica, no? Perquè, i sobretot a les nostres latituds, no? Que disposem d'un gran recurs solar, això ens permet, doncs, evidentment, distribuir la generació, és una tecnologia, després us explicaré exemples, però des del punt de vista de manteniment, doncs, pràcticament amb unes despeses molt petites de manteniment, fàcil d'instal·lar, vull dir, per tant, no és un sector en el qual, diguéssim, els instal·ladors és una tecnologia nova que hem d'aprendre, ja tenim molta experiència en aquest àmbit, passa que ara la conjuntura dels preus doncs ja ens fa que sigui més interessant autoconsumir-ho que no com sempre s'havia fet i també perquè ja no existeixen les primes de la generació d'exportar-ho a la xarxa. No? Però, bueno, com segurament tots coneixeu, insisteixo, el Daniel us explicarà en més detall, existeix un marc normatiu a nivell espanyol, que és el Real Decret 900/2015, que no ens enganyarem, no podríem dir que és favorable a les instal·lacions d'autoconsum. Per tant, no afavoreix aquest tipus d'instal·lacions perquè posa traves administratives, traves tècniques, traves econòmiques, tot i que diria que el conegut impost al sol, que de fet va ser una de les coses més comentades d'aquest Real Decret, en la meva opinió, jo crec que no és la barrera més important, perquè al final això és cert, fa menys atractiva la inversió, però bàsicament t'endarrereix una mica el període d'instal·lació, i tenint en compte que de fet a data d'avui ningú ha pagat aquest peatge al sol i tot apunta, veient els pactes, aquí ja tampoc m'atreveixo a fer cap pronòstic de què passarà, però tot apunta que veient els compromisos polítics existents, doncs que aquest peatge al sol s'eliminarà, tot i que moltes vegades parlat amb el sector, segurament hi hauria altres elements d'aquest Real Decret que ens agradaria modificar inclús abans que aquest peatge al sol. Però tot i ser el marc actual, que insisteixo, no és el millor marc possible, doncs encara existeix una possibilitat per fer viable aquestes instal·lacions, i després crec que hi haurà alguns casos pràctics, i sobretot passa que la indústria evidentment ha de preveure, així com altres edificis com l'administració pública, segurament la permanència d'aquest edifici està garantida durant uns anys, la indústria sempre té aquella incertesa de fins quan aquella instal·lació es mantindrà ja. Però també a vegades té una tipologia de consum que té un consum base constant al llarg de l'any, que sí que et garanteix que tota l'energia que produeixes l'autoconsumeixes. Per tant, evidentment és una tecnologia que, insisteixo, que està cridada a tenir un pes fonamental i a incrementar el seu pes en el mix de producció elèctrica. Llavors, finalment ja ens centrarem una mica els serveis més concrets que us podem oferir des de l'ICAEN a les vostres indústries per implementar tecnologies eficients i renovables. Nosaltres quan parlem de tecnologies eficients sempre parlem comparatiu amb una tecnologia estàndard, evidentment que té un cost d'inversió, un cost inicial superior, però llavors té uns costos d'operació segurament reduït a la reducció del consum, que fa que sigui viable la instal·lació, que seria el primer gràfic de l'escala. Al llarg de la vida de la instal·lació recuperem el sobrecost de la inversió amb la reducció de consums d'energia. Però a vegades hi ha una altra sèrie de costos indirectes que no visualitzem tant, que estem parlant de tecnologies noves, que cal a vegades un canvi de mentalitat del tècnic de la indústria o de l'edifici, cal una formació, cal el coneixement d'una normativa, cal una cerca proveïdor, perquè el proveïdor potser tradicional amb el qual treballem no coneix aquella tecnologia o no està acostumat a fer-la. Per aquests costos indirectes a vegades fa que siguin una barrera l'aposta per una tecnologia més eficient. I una mica que entra des de l'administració, perquè des de l'administració a vegades difícilment, evidentment, no podem incidir en els costos de l'energia, perquè Catalunya no és ni productora de petroli ni productora... Per tant, tenim des del punt de vista polític una poca capacitat d'incidència en els costos energètics, també tenim una poca capacitat d'incidència en el cost, la reducció del cost de l'energia fotovoltaica, evidentment, sí que l'administració fomentant-ho pot ajudar, però al final
és la indústria, la recerca que avança i que provoca aquesta reducció dels costos de les tecnologies, però sí que podem incidir en facilitar a l'industrial, a l'usuari, facilitar-li proveïdors d'aquelles tecnologies, formació, informació, clarificar els temes normatius, que aquest assessorament de l'administració pot reduir aquests costos indirectes i, per tant, millorar la competitivitat de l'empresa. I en aquesta línia, alguns dels serveis que oferim des d'aquí. D'una banda, encara no està implementat, però ja en breu estarà disponible un cercador de projectes d'eficiència energètica i energies renovables. Hem fet una cerca important arreu de Catalunya en diferents sectors, industrial, edificis, residencials, de projectes, i moltes vegades no cal que siguin projectes espectaculars, a vegades una petita caldera, una instal·lació, que tinguin un alt grau de replicabilitat, perquè vegeu projectes que s'han portat una mica amb la línia de la jornada que plantegem avui, que es vegin casos d'èxit que et permetin veure que aquella tecnologia, que aquella instal·lació és viable, i per tant inclús contactar amb qui ha fet aquesta instal·lació. Per tant, aquest cercador de projectes, que insisteixo que estem acabant de perfil, per tant encara no està disponible a la web de l'ICAEN. Evidentment, tot l'àmbit de publicacions, de jornades, he afegit avui el petit logo del cicle d'energia d'avui, aprofitant que estàvem aquí, però evidentment van a aquesta línia, a Fira Biomassa, aquest cap de setmana tindrem l'Expo Elèctric, evidentment una de les tasques de l'administració i publicacions, tenim publicacions de com fer una auditoria energètica, recentment hem fet algunes publicacions relatives al vehicle elèctric, evidentment aquesta vessant de difusió també és un dels papers que entenem que pertoca a l'administració i a l'ICAEN en concret. També tenim un model el que anomenem càpsules energètiques, que són petits vídeos que podeu utilitzar els industrials. Bàsicament van molt adreçats al treballador per conscienciar-lo com en bones pràctiques, perquè evidentment hi ha una vessant tecnològica, però també no hem d'oblidar el factor humà d'ús de les instal·lacions, que també té una incidència important en el consum d'energia. Hi ha una sèrie de càpsules de bones pràctiques que us podeu descarregar des de la pàgina web i utilitzar-les per fer conscienciació interna a les vostres indústries. També tenim el que anomenem el mapa de mesures, que és una eina en línia on es mostren mesures per l'estalvi d'eficiència energètica i ús d'energies renovables aplicables també al sector industrial, residencial i terciari. Són petites infografies de renovables, aquí un exemple, una caldera de biomassa, una instal·lació solar, instal·lacions tèrmiques, que també diferents consells des del punt de vista o de manteniment o d'instal·lació, elements que han de tenir en compte. Evidentment, al final has d'acabar adreçant a un professional que t'acabi fent un assessorament, però com a porta d'entrada d'orientació de quines tecnologies es podrien ajustar a les vostres necessitats, sí que té utilitat en aquest sentit. Finalment, també ara estem intentant implementar el que anomenem el servei de cupons a la gestió energètica, que nosaltres entenem que moltes, segurament abans comentàvem que el 70% del consum està focalitzat en 200 indústries. Evidentment aquestes indústries ja tenen personal, un gestor energètic qualificat que vetlli exclusivament per l'energia, perquè per aquestes indústries l'energia dins de les despeses corrents té un pes important. Però la petita pimes segurament no té disponibilitat de disposar d'una persona que exclusivament, segurament el personal de manteniment té 30.000 coses al cap perquè el CIM li facis pensant en la reducció dels consums, etc. Per tant, entenem que la figura del gestor energètic és important per ajudar sobretot a la petita i mitjana indústria a millorar el seu comportament energètic. Llavors estem també dissenyant un servei d'alguna forma finançar un servei de gestor energètic a la PIME perquè doni aquest servei d'assessorament energètic. Insisteixo que l'estem perfilant, per tant encara tampoc és... No sé si alguns coneixeu, Acció té una cosa semblant que es diu els cupons de la innovació, seria una fórmula de funcionament semblant. Un altre servei, probablement el que anomenem el servei Cruïlla, que el que busquem és també en la línia d'intercanvi d'experiències de bones pràctiques. Hi ha un formulari que podeu demanar-ho a través de l'ICAEN. Escolta, jo volia fer una instal·lació de solar tèrmica d'alta temperatura, tal. Llavors, si nosaltres coneixem un industrial que ja hagi fet alguna instal·lació d'aquest tipus, d'alguna forma posar-vos en contacte perquè al final nosaltres com a ICAEN, tot i òbviament com a administració
tenim una visió més neutral, però moltes vegades al final molt millor que t'ho expliqui algú que ho ha viscut, que ho ha patit, que ho ha experimentat i que ha obtingut els seus beneficis, que no algú que al final no està al peu del canó. Doncs aquest servei Cruïlla busca una mica aquesta feina d'intercanvi entre iguals, entre cometes. I finalment també tenim un servei de revisió d'auditories, tant auditories voluntàries com auditories obligades pel Real Decret. Doncs bueno, podem fer una revisió prèvia a aquestes auditories, perquè al final en el mercat de les auditories està passant també una mica el que va passar amb el mercat de la certificació energètica, doncs que la voluntat és que evidentment les indústries nuclears facin auditoria i això serveixi per veure quines són les mesures, però clar, auditories n'hi ha de bones, n'hi ha de dolentes, n'hi ha algunes que les pots fer per complir l'expedient, però al final la voluntat evidentment que sigui una auditoria que tingui un servei que després serveixi per implementar mesures. Doncs, bueno, una mica aquest servei de revisió d'auditories s'ofereix des de l'ICAEN. Per part meva doncs, ja hauria acabat una mica aquest resum de quines són les principals estratègies i programes i quins són els principals serveis. No sé si després hi haurà torn de preguntes o ja es deixa, en tot cas després estic a la vostra disposició, ja sigui el torn de preguntes, el cafè o després a les reunions que ja s'han previst per resoldre els dubtes que calgui i que sigui impossible resoldre. Moltes gràcies. En tot cas, si us sembla bé, deixem el torn de preguntes per després, al finalitzar aquesta taula. Presentar-vos ara, donar la paraula al Daniel Pérez. El Daniel Pérez és abogat i és soci de l'empresa de Holtrop. Estan especialitzats en temes de... en tot el que és la legislació vinculada amb la generació d'energies renovables i estan bastant emprescats amb temes europeus, amb temes inclús nacionals, vull dir que ens farà una bona presentació i segur una radiografia de aspectes legals de la generació renovable. Dani, tot bé. Moltes gràcies, Marc. Poso la presentació. A veure on està. Jo crec que és legítim preguntar-se què fa un advocat parlant de com s'ha de produir energia o posar una placa a casa i consumir aquesta energia. Això vaig a l'IKEA, ho compro, ho instal·lo, ho endollo i ja està. Què fa un advocat? Doncs això és que algú han fet malament amb la normativa. Algú s'ha fet malament amb la normativa si ha de venir un advocat mitja hora a parlar sobre com s'ha de fer aquesta activitat. La meva ponència porta per títol especificacions legals de l'autoconsum energètic, però evidentment jo m'he centrat en l'autoconsum elèctric, perquè entenc que l'autoconsum tèrmic s'ha de mirar quina és la fracció solar per veure quines obligacions tens de produir amb energia tèrmica i prou, vull dir que no crec que hi hagi res a explicar. Paradoxalment, si aquesta energia solar la fa servir en comptes de per produir energia tèrmica, per produir energia elèctrica, doncs has de complir amb tota una sèrie de requisits que amb l'energia tèrmica no apliquen. Per tant, ja et dic, em centraré en energia elèctrica. I he dividit la presentació en d'on venim, on estem i cap on anem, perquè crec que no només hem de parlar del Real Decret actual, sinó una mica contextualitzar-ho tot plegat i veure quines possibilitats té el Real Decret de sobreviure, perquè al final una inversió d'aquestes no es fa per 2 ni per 3 anys, ni per un govern ni per dos governs. Per tant, hem de mirar quines perspectives hi ha i per això volia contextualitzar una mica. El punt de partida, quan la fotovoltaica ja va començar a ser competitiva, o almenys ja va començar a ser popular, diria, més que competitiva, era el 2007, amb el Real Decret 661, amb uns preus encara de 6-7 euros el watt peak, i aquí la decisió va ser d'incentivar l'abocament a xarxa, és a dir, la retribució que s'obtenia abocant l'energia a xarxa era molt més gran que si autoconsumíem aquesta energia. Per tant, no hi havia cap interès, no tenia cap sentit fer autoconsum en aquell moment, a no ser que fos una cosa d'una instal·lació aïllada. Tot i així, s'ha dit que tampoc el Real Decret preveia cap especificació, cap procediment que facilités la instal·lació d'autoconsum, sinó que tot era tot el procediment de connexió normal amb les distribuïdores per abocar energia a xarxa sense especificacions concretes per l'autoconsum. Després s'aprova, el 2011, el Real Decret 1699, que aquest Real Decret el que feia era,
Per instal·lacions petites, per exemple una teulada fotovoltaica amb abocament a xarxa, doncs farem un procediment més senzill, o en teoria més senzill, que el general per instal·lacions més grans. I en 4 mesos farem un reial decret específic d'autoconsum. I aquest reial decret preveurà no l'abocament a xarxa de petita potència, sinó directament l'autoconsum elèctric. Això és el novembre del 2011. Al desembre del 2011, el govern en funcions ja del PSOE, perquè al desembre ja el PP havia guanyat les eleccions, doncs publica un esborrany que es deia d'autoconsumo con balance neto. Es deia que això sonava molt bé, era un reial decret que afavoria veritablement l'autoconsum, era un reial decret curt, era un reial decret comprensible, era un reial decret que no calien advocats per explicar-ho, i aquest reial decret, quan va arribar al PP, va quedar en un calaix. També s'ha de dir que el PSOE podia haver fet molt més per aprovar-ho abans i no esperar fins a l'últim moment quan ja està en funcions, però la realitat és que va ser aquesta. I doncs el maleït 14 de juliol del 2013, quan tots estàvem ja preparant les maletes per anar-nos de vacances, es publiquen 15 esborranys de normes del sector elèctric, entre elles aquest reial decret d'autoconsum amb el famós peaje de respaldo. I va ser quan ja tothom va començar a parlar-ne. Bueno, tothom no, perquè hi havia el cap de regulació d'Iberdrola que al juny d'aquell any a la Fira Genera ja n'havia parlat i havia proposat que es fes un peaje de respaldo i un mes després a l'esborrany casualment també hi era aquest peaje, casualitat. I llavors fins aquí. Després, aquest reial decret ja veieu que l'esborrany es va publicar el juliol del 2013 i va trigar molt en aprovar-se, tot i que es va tramitar per un procediment urgent per fer les al·legacions i pels informes de la CNMC, doncs no es va aprovar des del juliol del 2013 fins a l'octubre, el 10 d'octubre de l'any passat. Ja estem a punt de complir un any d'aquest reial decret, i de moment està recorregut tant a Europa com als tribunals, però continua vigent. I aquest reial decret té una sèrie de barreres a l'autoconsum, però no només aquest reial decret, sinó que jo les barreres que identifico a l'autoconsum són barreres que van molt més enllà i que són barreres d'altres normatives o són barreres que impliquen no resolucions del reial decret, coses que no resol, no necessàriament coses que imposa, sinó coses que no resol. En aquest sentit, per mi una de les més greus és que el reial decret no preveu cap procediment específic per tramitar instal·lacions d'autoconsum. Un reial decret d'autoconsum no preveu un procediment per tramitar instal·lacions d'autoconsum. Això sona molt contradictori, però és que és així. Si veieu el reial decret l'únic que fa és remetre amb un altre reial decret, que és el del 2011 que veiem abans, d'instal·lacions de petita potència, amb algunes especificacions concretes, però el procediment com a tal és el procediment general de les instal·lacions amb abocament a xarxa, amb la qual cosa alguna ja falla aquí, perquè no tenim un procediment específic. I aquest procediment requereix una cosa que és molt important, que és la necessitat d'autorització prèvia de la companyia distribuïdora. I aquesta autorització moltes vegades no és fàcil d'aconseguir i altres vegades directament no té sentit, perquè si parlem d'instal·lacions amb abocament zero que no fan servir mai una xarxa de distribució, doncs per què necessiten aquestes instal·lacions una autorització de la distribuïdora d'una xarxa que mai no farem servir? És una cosa que sembla una mica que és anar més enllà d'on s'ha d'anar. I a banda d'això, les instal·lacions sense abocament a xarxa abans eren una competència autonòmica, la Generalitat jo crec que ho va fer prou bé amb una nota informativa famosa permetent la tramitació senzilla d'aquestes instal·lacions, i ara ja s'ha recentralitzat tot en el Ministeri, per tant ara el marge de maniobra de la Generalitat o de qualsevol altra comunitat autònoma és molt baix. Però bueno, anem per parts. Com veieu, les barreres tècniques no caben en una diapositiva, les barreres tècniques d'aquest Reial Decret, n'he identificat 8 i després hi ha també barreres econòmiques. La primera és aquesta que deia de necessitat d'autorització prèvia de la companyia, també la d'obligació de doble equip de mesura, l'obligació que hi hagi un únic titular en les instal·lacions de tipus 1 com a consumidor i com a generador, que això dificulta molt, per exemple, el model d'empresa de serveis energètics. També la impossibilitat, que això és una cosa que no s'entén, de fer autoconsum compartit, no es pot, és a dir, que si en una comunitat hi ha dos veïns que volen fer autoconsum han de tenir dues instal·lacions separades en dos circuits separats perquè no poden fer amb una instal·lació
consumir els dos, no? És una cosa que sembla poc justificada, no? I després diuen que l'autoconsum és una cosa de rics i que volen limitar-ho perquè és de rics, doncs si no vols que sigui de rics doncs has de permetre l'autoconsum compartit, no? Perquè la majoria de gent no tenim una teulada pròpia, per tant s'hauria de permetre això. Un altre límit és que per la gent que té potència contractada de tipus 1 el límit són 100 quilowatts, és a dir, que si tenim una instal·lació de 5 quilowatts però tenim 110 quilowatts contractats, doncs hem d'anar directament al tipus 2, no podem anar al tipus 1, que és el senzill, diguem-ne, dins del que hi ha. Després hi ha unes multes, com sabeu, que són desproporcionades, no? Que, per exemple, es deia que la revista Forbes va fer un reportatge sobre com la multa per una fuita radiactiva a la central d'Ascó va ser de 15 milions d'euros, la multa per manipular el mercat elèctric d'Iberdrola, que va causar un dany de 120 milions d'euros als consumidors, va ser de 25 milions d'euros, i la multa per un autoconsumidor que faci autoconsum sense registrar pot arribar a 60 milions d'euros. És a dir, sembla que és algo totalment desproporcionat. És cert que per empreses hi ha un límit del 10% de la facturació de l'empresa, però per particulars no hi ha aquest límit. És a dir, que és una cosa totalment absurda que un particular pugui ser multat amb 60 milions d'euros per fer autoconsum sense registrar, que és una que en teoria no posa en risc el mercat elèctric o el sistema elèctric o la seguretat nacional, com pot ser una fuita radiactiva en una central nuclear. Però bueno, el cas és que tot això és la teoria, després la pràctica no és així, la pràctica és que aquest Reial Decret no es compleix, no s'ha obeït, no s'ha desenvolupat i és paper mullat. Per tant, això jo us explico primer la teoria i després veiem que la pràctica, i veurem al llarg del dia que aquest Reial Decret no té una durada massa llarga. Després, altres petites obligacions, com l'obligació de contractar subministrament pels serveis auxiliars o l'obligació de fer trifàsic en instal·lacions de més de 5 quilowatts. Però després també tenim les famoses barreres econòmiques. I jo estic totalment d'acord amb el Francesc, jo crec que el malament dit impost al sol no és la principal barrera econòmica, sinó que la principal barrera econòmica és una que ha passat ja des del 2014 i és la pujada del terme de potència. Jo crec que això és tràgic, com a país és tràgic, hi ha països que no tenen terme de potència, que tot és terme d'energia, i doncs el govern en funcions actual, doncs aquí veieu la pujada del terme de potència que hi ha hagut a Espanya durant els últims anys. És a dir, en un consumidor domèstic paguem un 76% més de terme de potència i un 2% menys de terme d'energia, però és que hi ha indústries, ens anem en alguns casos al 3.0A, al 151% més de terme de potència i un 73% menys de terme d'energia. Clar, això vol dir que si fem una instal·lació d'autoconsum, com que en una instal·lació d'autoconsum el descompte només és sobre la part d'energia, perquè és on tenim l'estalvi, doncs clar, si el fixe que paguem ja és tan elevat, doncs l'incentiu és molt més baix. Jo crec que això és una barrera a l'eficiència energètica, a l'autoconsum, a l'estalvi, a la gestió energètica brutal. Aquesta barrera que ha passat molt desapercebuda és una que crec que s'hauria de reformar el primer de tot. I fins i tot és una barrera pel cotxe elèctric, també estem veient, perquè clar, una empresa com Tesla ens deia, clar, és que si no venc energia durant un mes perquè no hi ha cap Tesla, doncs potser he de pagar un terme de potència elevadíssim, perquè els supercarregadors de Tesla, clar, tenen 440 quilowatts, però posen 4 carregadors de 110 i són 440 quilowatts que s'han de pagar de potència tots els mesos sense vendre energia. Seria molt millor que paguéssim per l'energia. És una autèntica bestiesa això del terme de potència i jo aquí vull denunciar-ho com a la principal barrera econòmica a l'autoconsum elèctric a Espanya. Després n'hi ha d'altra, hi ha això que es diu l'impost al sol, que aclarim-ho, ni és un impost ni és només al sol, perquè també serà a la cogeneració a partir del 2019, és al vent, és a l'aigua, és a la biomassa, és a qualsevol forma d'autoconsum. No és només un impost al sol, és un impost a tot l'autoconsum renovable que es faci, o de residus o de cogeneració, perquè casualment les nuclears que també fan autoconsum, per engegar una nuclear, això no està sotmès a aquest impost, tot i que és molt més gran en proporció que l'autoconsum que es fa amb renovables. Aquí veieu, això són uns càlculs d'UNEF, de l'Associació Principal del Sector Fotovoltaic a Espanya, de com s'incrementa el període d'amortització. En el cas d'aquest públic seria la PIME industrial, en un escenari amb un autoconsum normal de balanç net, com a la resta d'Europa, seria 4,4 anys l'amortització.
amb l'escenari pre-Reial Decret, amb els termes de variable de terme de potència, amb tota la normativa pre-Reial Decret eren 5 anys, i ara estem parlant d'un escenari en península de 7,5 anys i en les illes de 6,4 anys. És a dir que veiem que és cert que encara continuen sent rendibles les instal·lacions i que l'autoconsum continua sent legal i continua sent recomanable i continua sent algo que s'hauria de fer per tot arreu, doncs és cert que amb aquest Reial Decret queda desincentivat amb un increment del payback considerable. I finalment hi ha altres barreres econòmiques, com és el recàrrec, que jo dic aquí per ús d'elements d'acumulació, tot i que s'hauria de matisar perquè és en determinats casos, però sí que és veritat que si una empresa fa servir elements d'acumulació doncs pot arribar a pagar un recàrrec també per quilowatt que s'estalvia de potència contractada, de forma que el sector elèctric obtingui sempre la mateixa recaptació per l'autoconsumidor, i la impossibilitat de balanç net també crec que és un obstacle que imposa aquest Reial Decret. Es permet vendre l'energia en el tipus 2, però no fer el netejat que seria l'ideal per simplificar la facturació. L'Agència Internacional de l'Energia, que no és un òrgan precisament pro-renovable, va dir l'any passat que el Reial Decret d'Autoconsum és el més restrictiu del món. Això ho va dir l'Agència Internacional de l'Energia. Va dir que és el pitjor exemple de regulació d'autoconsum del món. I mira que hi ha països. Va dir que el Marroc o el Portugal o fins i tot Uganda tenien molta millor regulació de la que tenia Espanya. Per tant, crec que aquí som campions mundials i som un exemple a seguir. I no només us he copiat un article de la directiva, perquè veieu el que diu la directiva. Los Estados miembros garantizarán la existencia de procedimientos de autorización específicos para pequeñas instalaciones de generación descentralizada o instalaciones de generación distribuida que tengan en cuenta su tamaño limitado y posible impacto. És a dir, aquí la directiva el que està dient és hem de simplificar, hem de facilitar aquest tipus d'instal·lacions. Ja veieu que Espanya el que ha fet és justament el contrari, és posar més entrebancs, més traves a aquest tipus d'instal·lacions. Per tant, considerem que aquest Reial Decret és clarament contrari a l'esperit i a la lletra de les directives. I a part, és un Reial Decret que es basa en una premissa falsa, perquè estem parlant d'un sistema elèctric que té un pressupost, diguem-ne, d'uns 30.000 milions d'euros anuals. I estem parlant de que 100 megawatts d'autoconsum redueixen els ingressos 2,6 milions d'euros. Si l'autoconsum de les nuclears i dels cicles combinats es carregués, estem parlant de 230 milions d'euros. Mentre que l'autoconsum, per 100 megawatts, estem parlant de 2,6 milions d'euros en un sistema de 30.000, sense comptar els impactes positius que això té per recaptació d'impostos i per altres conceptes. El 2015 se'n van instal·lar la meitat d'aquests 100, 49 megawatts, és a dir, que van produir una reducció dels ingressos del sistema de 1,3 milions l'autoconsum. Només a la regió de Brussel·les, on hi fa un sol tremendo, no molt més que a Espanya, se'n van instal·lar 51 megawatts. A la regió de Brussel·les, és a dir, perquè us feu una idea d'on estem, de la magnitud d'aquest boom de l'autoconsum del que parla el govern. O sigui, estem parlant de que la regió de Brussel·les fa més autoconsum que tot el país conjuntament. És a dir, que no és cert que hi hagi un boom. I el resultat d'això ha estat 368 instal·lacions registrades a dies d'ara, i d'aquestes instal·lacions es calcula que més o menys representen al voltant del 20-25% de les instal·lacions totals. Per tant, això vol dir que hi ha una desobediència d'un 75-80% d'aquest Reial Decret. I això és el que tenim ara. I llavors, cap a on anem? Doncs tots els grups polítics, menys el PP i l'UPN, van arribar a un acord amb les diferents agents socials per derogar els obstacles a l'autoconsum en els primers 100 dies de govern amb un text concret, i no només de derogar l'autoconsum, sinó d'anar molt més enllà, legalitzar el balanç net, acabar amb els obstacles a l'autoconsum. És a dir, era un text concret, pactat, preestablert, que s'havia d'aprovar els primers 100 dies de govern. Com que al final es van dissoldre les Corts i es van convocar eleccions, doncs evidentment no s'ha aprovat aquest text. Però sí que hem vist també en aquests 150 compromisos per a mejorar Espanya de PP Ciutadans, que també diuen: se eliminarán las dificultades que pudieran existir en el autoconsumo eléctrico eficiente, coloquialmente conocido como impuesto al sol, con el fin de promover un marco regulatorio estable y propicio para la generación a pequeña escala, promoviendo la reducción de precios.
clar, aquí si fem cas al secretari d'Estat que diu que no hi ha cap obstacle a l'autoconsum, doncs no cal fer res, perquè clar, diu, s'eliminen les dificultats i ell diu que no hi ha cap dificultat, doncs no s'hauria de fer res. Si fem cas a la resta del sector, doncs veiem que sí que s'hauria de canviar moltes coses. Per tant, conclusió, doncs aquest Reial Decret té una vigència molt limitada, no s'ha desenvolupat, no s'està complint, no s'està pagant l'impost al sol, ningú ho ha pagat perquè les elèctriques han dit que no saben com cobrar-ho, és a dir, oblideu-vos-en, feu instal·lacions d'autoconsum i aquest Reial Decret doncs, ja canviarà i per tant no deixem que la regulació ens freni perquè aquesta norma té els dies comptats i ja us dic que ni s'ha desenvolupat ni es desenvoluparà ni continuarà així per molt més temps. Així que moltes gràcies i si hi ha qualsevol dubte doncs encantat de respondre. Sí? Em sentiu? Sí? Teniu alguna, abans de passar a la següent taula, no sé si existeix, hi ha alguna pregunta, algun dubte, passarem al micro i així podeu dirigir la nostra pregunta a algun dels ponents. Bon dia, em dic Héctor Loriente, tinc una pregunta pel Daniel. Per poder salvar el fet de que no es poden fer instal·lacions compartides, és un clàssic que sona molt ara per al tema de comunitats de veïns i ajuntar consums, a nivell industrial potser no toca tant, però creus que, com està el marc legal de poder ajuntar, diguem, comptadors per tal de poder fer una instal·lació ja per aquell comptador unificat? Sí, bueno, la pregunta del milió. Sí que és cert que es pot fer instal·lacions comunitàries en el sentit de pels consums de tota la comunitat de veïns. Això sí que es pot fer. Sempre i quan hi hagi un únic consumidor, que en aquest cas seria la comunitat de veïns, això es pot fer. El que no es pot fer és compartir instal·lacions. I malauradament unificar comptadors tampoc es pot, perquè la normativa diu clarament que el comptador ha d'estar a nom de l'usuari real i efectiu de l'energia. Per tant, en aquest cas, l'usuari real i efectiu només pot ser un. I llavors, aquesta combinació de l'article 79.3 del Reial Decret 1955 que diu això, amb la prohibició d'autoconsum compartit, doncs impedeix de facto fer l'autoconsum compartit. I és una de les coses que crec que s'haurien de canviar més ràpid perquè no té massa sentit. Alguna pregunta més? Algun dubte? Juan. Hola. Quan dius la desobediència, que la instal·lem i continuem, a nivell de sancions, etc., hi ha algú passa o està tot en stand-by i la gent va fent, el que dius un 80% de la gent la té, la connecta, fa la injecció zero perquè la companyia no s'enteri i avall? No, injecció zero i amb injecció, de les dues. Sí, a veure... No, tècnicament injecció, hòstia, per seguretat, etc., no sé... Però dic de les que ja estan connectades. Sí. Les que ja estan connectades hi ha moltes que no s'han registrat. És a dir, tenen el punt de connexió, evidentment, perquè si s'injecten han de tenir el punt de connexió, però no estan registrades. Això és el que dic, que el 80% de les instal·lacions encara no s'han registrat, tot i que ja ha passat des de l'abril 5 mesos des que era l'últim dia i encara el 80% no s'han registrat. I sancions i això no s'han... És que malauradament per el govern espanyol la part d'inspecció depèn de les comunitats autònomes i n'hi ha moltes que han dit que no tenen pressupost per fer inspeccions i que no en faran. Per tant, això que circula per la xarxa de el primer detingut per no pagar l'impost al sol, això és totalment mentida. No hi ha hagut cap multa ni cap detenció ni crec que s'apliquin perquè, per començar, si no hi ha el desenvolupament de la norma, difícilment es pot sancionar per una norma que ni tan sols les elèctriques saben com complir. És a dir, que seria molt difícil que poguessin sancionar algú ara mateix. Una altra cosa és que es desenvolupés la normativa, però ara mateix no conec cap cas de multes per fer autoconsum. Comentava el Daniel, la competència inspectora és de les comunitats autònomes, això una gare davant del Ministeri, però la Generalitat no té cap voluntat de fer evidentment inspecció d'instal·lacions d'autoconsum, per tant, això és una situació una mica absurda, no? Perquè evidentment, clar, una administració pública no pot dir, no, fer inspeccions, no? O sigui que una gare davant del Ministeri de Merudí... Si podeu tallar el vídeo? I en tema municipal, també has parlat de tots aquests temes, o sigui, del d'allò, hi ha d'haver-hi algun problema o no?
Els municipis esteu detectant problemes que posin traves, etc. Hi ha un ajuntament de la capital d'aquest país que no ha registrat cap instal·lació, per exemple. I com aquest molts, ho dic que no, cap problema. Pel dret, ja està. No dic quin, però... Els nous comptadors digitals sí que estan enregistrant els consumidors quan estan enregistrant. Quan entres a dins un menú particular, quan tens un comptador digital, això no és una evidència de que has estat fent alguna cosa. El problema és que les elèctriques saben, fins i tot la gent que està registrada no està pagant l'impost al sol, perquè no està regulat, no se sap quan s'ha de pagar, a qui s'ha de liquidar, quin és el termini, quin és el formulari per liquidar-ho, no se sap res, perquè el govern no ha aprovat el desenvolupament, perquè està en funcions i ha dit que no ho farà. Per tant, és que fins i tot qui s'ha registrat i ho ha fet tot bé no està pagant l'impost al sol, no està pagant ningú en aquest país. Ningú. Això és ara, però vull dir, d'aquí un any que pot canviar el govern. Sí, clar. I això, o sigui, ja tenim una evidència d'un comptador instal·lat per una companyia homologat que ha registrat que nosaltres hem estat injectant a la xarxa. Això no pot ser un... Sí, quan s'aprovi, si s'aprova el desenvolupament, sí, evidentment, però és que com que no s'ha aprovat i sembla que no s'aprovarà perquè a no ser que el PP tregui majoria absoluta és molt difícil que aquest Reial Decret es mantingui, per tant no crec que s'arribi a aprovar mai la legislació de desenvolupament. Sí, veient el que ha passat a Galícia ja qualsevol cosa, no? Però bueno, llavors... Esperem que no sigui el cas. Soc en Jordi Serrano, una pregunta. Daniel, el tema de les 368 instal·lacions registrades, quantes n'hi ha del tipus 2? És a dir, gent que factura energia a la xarxa, ho teniu controlat? Ara m'agafa... Podem entrar a internet aquí? Que podem mirar ràpidament. El registre del Ministeri és públic, Vull dir que... Sí, ara no m'ho sé en memòria. Em va semblar que algú l'última vegada em va dir que hi havia unes 270 d'aquestes que facturen l'energia a la companyia elèctrica i actualment s'està pagant el preu del pool, és a dir, 4 cèntims. O sigui, hi ha un cert interès per vendre aquests excedents a la companyia elèctrica, per fer una petita factura, encara que sigui, a la companyia. Sí, a part, un altre abús és que si qui aboca energia i no la cobra, les elèctriques estan cobrant el peatge de generació aquest dels 50 cèntims el megawatt hora. Això sí que ho estan cobrant ja, per abocar sense cobrar. Això sí que ho estan fent. Per tant, ja que aboques, t'interessa més vendre, encara que sigui a pool i amb un preu no massa favorable, no? Aquí el tenim. Aquí qualsevol persona pot entrar, posem tipus 2, buscar... I aquí podem descarregar l'Excel. 321, doncs la majoria, sí, la immensa majoria. Hi ha un cert interès per seguir facturant a la companyia elèctrica i com a mínim encara que... Sí, evidentment. 20 euros, 100, i demostrar que pots vendre. Sí, aquí està tot públic i podeu veure en quina zona és, en quina distribuïdora, es pot veure tot. Clar, què passa? Que les instal·lacions més grans, moltes d'elles que són cogeneracions o d'altres tecnologies, doncs clar, aquestes sí que estan més professionalitzades i sí que es registren. Sobretot on hi ha el percentatge més alt de desobediència, diguem-ne, o desobediència o desconeixement és el domèstic. Perquè hi ha molta gent que té una petita instal·lació i no té ni idea ni de com s'ha de legalitzar, evidentment, és que és lògic. Alguna pregunta més? Bé, doncs agrair la vostra participació i ara donarem pas a la següent taula.